Comencem la sessió de les 12. Amb el gust de poder presentar al Hugh O'Donnell. És professor de Glasgow Caledonian University. I fent una mica de recerca de la seva persona, em vaig assustar a l'internet, a Google, al descubrir que hi ha un Hugo O'Donnell a Espanya, que és duque de Tetuán i militar espanyol en actiu. Va ser una fantàstica notícia de que efectivament no era el cas del nostre ponent d'avui, però dubtoses relacions amb el duque de Tetuán d'alguna manera tens. Doncs presento al Hugh, que ve de Glasgow, per parlar-nos una mica de la imatge, de la projecció de Catalunya a la premsa escocesa. Estàvem parlant ara en el descans de les etiquetes i del tacte que hem de tenir en el vocabulari. Jo, que soc fill d'una escocesa, no, ni ell ni jo ens sentim còmodes amb el terme britànics, que no ho sabem què significa, però s'utilitza molt aquí. Aleshores, no serà ni molt menys una visió de la premsa britànica, sinó específicament de la premsa escocesa, que evidentment el cas català és molt més adient. Recordem que Hugh O'Donnell és especialista, expert, diguem-ne, en el que es diu l'anàlisi transcultural dels productes de la cultura popular, que déu-n'hi-do la definició, però ha treballat molt últimament, sobretot amb gent de Rovira Virgili, amb l'Enric Castelló i amb la gent, evidentment, de les universitats escoceses, de qüestions sobre Espanya, Catalunya, el referèndum escocès, la seva projecció en els mitjans de comunicació. Ha publicat recentment un capítol d'un llibre que és molt interessant, que es diu Scotland's Referendum and the Media, National and International Perspectives, que hi ha un capítol del llibre que ha escrit el propi Hugh. És una persona que ens pot donar una visió molt transversal de qüestions d'imatge mediàtica, des de la política dura i la premsa diària, fins i tot a qüestions d'àmbit cultural i fins i tot esportiva. O sigui que, sense més comentaris, deixem a Hugh presentar, fer la seva ponència i després, doncs, si esteu per la feina, fem una mica de diàleg amb el nostre ponent escocès. Hugh, endavant. Moltes gràcies. I gràcies també al grup de recerca per invitar-me. És sempre un gran plaer venir a Barcelona, sobretot amb el temps que fa aquí. Molt millor que a Glasgow. Doncs sí, el títol... el meu títol té dues parts, una en anglès i l'altra en català. Doncs la versió anglesa és Catalonia seen from Caledonia. I volia tenir una part en anglès simplement pel joc de paraules que ofereix la semblança entre Catalunya i Caledònia. Caledònia és l'antic nom llatí d'Escòcia i s'utilitza bastant, fins i tot avui en dia, Caledònia. La meva universitat és Glasgow Caledonian University, simplement una altra manera de dir escocesa. També hi ha una cançó molt, molt coneguda a Escòcia. Caledònia, es diu Caledònia, i és la cançó acompanya una publicitat, coneixes la publicitat? Per cervesa. Molt adequada en un context escocès. Doncs sí. I després Catalunya a la premsa escocesa. Sí, alguns detalls preliminars. Pla de la presentació, doncs donaré un petit panorama de la premsa escocesa. El factor més important aquí és que hi ha
una premsa escocesa. Al País de Gales, por ejemplo, no hay cap premsa galesa, o gairebé cap. Pero a Escocia tenemos una premsa muy antiga, muy importante, encara. Entonces, hablaré sobre la constitución de la premsa escocesa. Y el gran tema compartido entre Escocia y Cataluña es, no cal dir-ho, la cuestión de la independencia. Subtemas, n'hi ha diversos, los catalanes, no tan Cataluña. Es parla sobre Cataluña, pero el focus es principalmente, o al menos de vegades el focus son los catalanes mateixos, los partidos. ¿Qué diu la premsa escocesa sobre partidos catalanes, políticos como individuos? También voy a hablar sobre el fútbol. Como ha dicho Richard, es un otro focus de las mis recerques. Fins i tot he fet més recerques sobre esport i futbol que sobre independencia. Y poros, porque hay al menos un artículo en el meu corpus que tiene a ver con la importancia cultural y también política de los toros a Cataluña. Después hablaré sobre un nuevo diario que se va lanzar hace 2 años y pico, The National. Es un diario muy poco común, no només a Escocia, sino también a Gran Bretaña en general, porque es un diario obertamente independentista. No intenta mai amagar la seva postura quant a la independència. Està absolutament a favor. Els altres partits són més, no sé com dir-ho, no es comprometen tant obertament a una posició o a l'altra. I després, conclusió, on parlaré de la domesticació de les notícies. Doncs, petit panorama. Primer, un mapa que mostra una part d'Escòcia que es diu en anglès The Central Belt, cinturó central. I aquí podeu veure, The Central Belt comença més o menys a Glasgow, a l'oest, i va fins a Edimburg, a l'est. La distància entre Glasgow i Edimburg és de més o menys 70 quilòmetres, doncs és una distància molt curta, però un 60% més de la població d'Escòcia viu en aquesta zona central. La gran majoria dels diaris publicats es publiquen dins d'aquesta zona central. Hi ha diaris fora del Central Belt, però tenen molt més, menys importància. Doncs parlaré sobretot sobre els diaris de d'aquesta zona central. The Central Belt és el centre de gravetat d'Escòcia. Glasgow té 3 universitats, Paisley hi ha una altra, hi ha 3 universitats a Edinburgh, hi ha una universitat a Stirling, doncs és realment el punt central de la cultura, també dels mitjans escocesos. Doncs, sí, amb 2 excepcions no hi ha diaris nacionals. O sigui, per a mi un diari nacional és un diari que es pot comprar a Glasgow, Edimburg, Dundee. Només aquests, aquests dos diaris, The Daily Record, The National. He posat també The Scottish Sun i l'he posat entre parèntesis perquè per a mi, almenys, no és un diari escocès, malgrat el nom. Aquest diari, l'adjectiu que utilitzem a Escòcia per descriure aquest tipus de diari és tartanitzat. O també diem que porta un kilt. No? O sigui, les diferències entre The Scottish Sun i The Sun, no?, que es ven en altres parts del Regne Unit,
Les diferències són principalment les pàgines esportives, que es dediquen exclusivament a l'esport escocès. Es dediquen exclusivament al futbol escocès. Els altres esports no figuren. De vegades pot haver-hi una portada diferent o un editorial, però en general, per a mi, no és un diari escocès. Tot, malgrat això, he trobat un article interessant en The Scottish Sun sobre el tema d'avui. Tots els altres són títols o bé regionals o locals. Ups, aquí, així. Doncs, premsa regional, a Glasgow, The Herald, The Evening Times, Edimburg, The Scotsman. Scotsman és un diari molt conservador, The Evening Times, Dundee, The Courier, Aberdeen, The Press and Journal. I aquest nou diari, The National, el primer número va sortir el 24 de novembre de 2014, dos mesos després del referèndum, i va ser una mena de resposta. El referèndum va fallar, no va tenir èxit, però el resultat era molt millor del que esperaven la gran majoria de les persones. I van llançar The National com a resposta, no? a aquest resultat, no èxit, però resultat molt bo, als seus ulls. Ara, avui, ha arribat al número 770. Aquí podeu veure el primer número, això number one, a new newspaper for a new Scotland, no? I diu molt obertament, a newspaper that supports an independent Scotland. Doncs no hi ha cap qüestió d'imparcialitat ni res. És obertament pro-independentista. I a sota podeu veure que a la portada no hi ha cap polític. El que tenim aquí és una portada metafòrica, simbòlica, i The National utilitza moltes portades d'aquest tipus. La metàfora, per un angloparlant, crec que és molt evident. No sé si és tan evident en altres països, però la metàfora dels ulls és, per a nosaltres, una metàfora del quart poder, no? Que en anglès és o bé fourth estate, o quan parlem de la funció de la premsa, parlem de la seva funció com, en anglès, watchdog. I watchdog és gos guardià. Doncs, però watchdog conté la paraula watch, no? Mira. La funció de la premsa és mirar el que fan els altres, no? O el que fan els polítics. Doncs, per a nosaltres, aquests ulls que ens miren són una metàfora de la premsa, no? I després diu, give Scotland the power to cut child poverty. No menciona ni una vegada la independència, no? A la portada. I per a mi això ha estat un dels grans èxits de l'estratègia de The National. És clar que la independència és important, però en la majoria, diria, dels seus reportatges, el focus vertader no és la independència, és, diguem-ne, la prosperitat de la societat escocesa o els problemes de la societat escocesa i la manera com la unió amb Anglaterra impedeix a Escòcia de resoldre aquests problemes. Però l'enfocament central de The National és això, la salut, si podem dir-ho així, de la societat escocesa. La independència és una manera d'atingir aquest objectiu. Aquí podeu veure la portada d'avui. Són els diputats conservadors que van guanyar escanys escocesos en les últimes... What's the point of this law, no? I això en anglès seria com per a què serveixen aquest grup d'inútils, no? Molt crítica.
Algunes tirades, simplement per donar-vos una idea. El diari més llegit és The Daily Record. El primer estudi d'aquest tipus que vaig fer-lo en 1990, i en aquell moment The Daily Record tenia una tiratge de 800.000 exemplars cada dia. 800.000. I ara, 160. I això no passa només a Escòcia, passa per tot arreu. Que el nombre de persones, sobretot joves, que llegeix o que compren diaris, es va reduint molt ràpidament. Doncs tenim The Daily Record, i després xifres molt petites, no? El Scotsman National amb només 10.000. The Sunday Herald. The Sunday Herald va ser l'únic diari d'Escòcia que va sostenir la independència. Tots els altres, sense excepció, estaven en contra. Només el Sunday Herald, que surt una vegada, no?, a la setmana. Sí, tots tenen, és clar, impressions en paper i digitals. Sí, crec que tots coneixem ara els avantatges de les versions digitals. Permeten l'ús de motors de cerca, molt útils. Per mi, fins i tot, potser més important, faciliten informació, opinions, en un format molt més adaptat a les preferències i o necessitats dels joves. Fa un parell d'anys, gairebé cada any, dono lliçons a un grup d'estudiants de periodisme i mitjans de comunicació, i parlava amb un grup de potser 120 estudiants, i vaig dir, si compres, no si llegeixes, no? Si compres un diari cada dia, aixeca la mà. Sobre un grup de 120 es van aixecar dues mans. Això no vol dir que no llegeixin. Simple, però no compren. El que fan és que busquen articles en línia, no? Doncs per ells les versions digitals són molt més útils. I com que no hi ha límits d'espai, poden oferir molta més informació que les versions impreses. I tinc aquí un exemple. Evening Times, 10 de novembre de 2015, tenia aquesta portada, no? I el titular, Espanya amenaça amb governar Catalunya directament des de Madrid. I aquestes imatges per nosaltres són molt impressionants. Després ens dona el titular de El País, no? La meitat de Catalunya rompe con la democràcia espanyola. Després de ABC, i noto aquí el cantó Sexo en vida. Suposo que finalment ABC ha acceptat que cal modernitzar-se, no? Però aquí veiem dos polítics importants catalans, no? Romeva i Artur Mas. Portada del Punt Avui, tot això en el mateix diari, el mateix reportatge. El dolent de la política, Pedro Sánchez, Carme Forcadell, un extracte d'aquesta declaració, no?, del Parlament de Catalunya. Sí, hi havia un article escrit de més de 700 paraules, no?, que donava una explicació molt detallada de la situació i de les postures dels diferents actors. Només possible en línia, no? En la versió impresa això simplement no seria possible, per raons d'espai. També una altra, The Herald, la guerra bruta, el descobert. Marc temporal és 2011-2016, Sí, simplement no he pogut trobar res a la premsa escocesa abans de 2011. Una cosa que m'ha sorprès molt. Potser té a veure amb els motors de cerca, no? Perquè alguns són més potents que d'altres.
Estic parlant de les seccions de política. En la secció esport, moltes coses. Secció turisme, també. Però en la secció política, molt poques. Sí, l'esdeveniment que va sense cap dubte despertar l'interès de la premsa escocesa no va ser aquestes manifestacions massives, sinó qualcom de molt més local, molt més proper, l'autorització del referèndum escocès per David Cameron el 15 d'octubre de 2012 i sobretot l'acte aprovat pel Parlament escocès en novembre de 2013. Això per nosaltres era molt més important, no?, que les manifestacions massives a Barcelona. Sí, els catalans i la independència. Una cosa que també m'ha realment sorprès és que... Sí, com puc explicar-ho? Es parla molt dels catalans com a actors col·lectius, de manifestacions absolutament massives, on no es pot identificar cap individu. Es parla fins a un cert punt d'individus, com ara Artur Mas o Mariano Rajoy, però entre aquests dos extrems no hi ha res. No sé com exactament explicar-ho, tinc una idea, però... I aquí, quan hi ha individus, no sabem qui són. Són anònims, no? Doncs vot. Per això en Scotsman, no? Vot per la independència, exerceix el teu dret de petició, no? Sí, el tema central és molt clarament la independència, formalment, la independència catalana, però també simultàniament la independència escocesa. S'articula en relació amb diversos actors, personatges i camps d'acció. L'actor principal, en el cas català, són els catalans. No són els polítics catalans, són els catalans mateixos com a nació. Sí, reflecteix una realitat. El procés independentista escocès no era un procés massiu. Era un procés promogut per polítics. Doncs no va haver-hi aquestes manifestacions absolutament gigantesques. Doncs això produeix una èmfasi visual molt clara sobre representacions de multituds. Doncs aquí n'hi ha realment moltes, no? Aquí en anglès, no? We are ready. Això en Scotsman. Sí. The Herald. Aquí, no sé si ho podeu veure, hi ha una bandera anglesa que ningú no menciona. Quan surt una bandera escocesa, tots parlen de la bandera escocesa, no? Però una bandera anglesa és invisible. Més, no, estelades, Scotsman. És aquí que, no. The Evening Times, no, tota una gamma de diaris. Doncs, imatges de multituds en la premsa escocesa. Sí, van sortir amb una certa freqüència en relació amb el referèndum escocès. No eren gairebé rars, però de dimensions molt més reduïdes i sovint amb un element addicional d'exposició individual. Aquesta imatge va ser la imatge més reproduïda del referèndum de 2014. Ningú no sap qui és aquesta això. És absolutament anònima, però aquí va sortir a Scotland on Sunday, també, i no és la mateixa imatge. Sunday Herald, també, de 2015, però no només això,
a Espanya quan feia aquest projecte amb els col·legues espanyols, no? Sobre el referèndum escocès. Aquí a La Vanguardia, no? I també ara. Però aquesta barreja de multituds relativament petites i individus és molt més comú a la premsa escocesa que a la premsa que quan parlen de Catalunya. Okay. El que manca totalment en la cobertura escocesa de Catalunya són imatges de grups. Per exemple, Nicola Sturgeon, la nostra primera ministra, surt amb molta freqüència com a individu en portades de The National, concretament en 53, un diari que es va llançar fa 2 anys. I surten 53 portades, però també sovint amb altres membres del SNP, Scottish National Party, o amb grups de dones, treballadors de fàbriques, drassanes. Una imatge molt recent amb els altres diputats escocesos, aquí amb treballadors d'una drassana. Sí, no és exactament visible, però està ahí. I aquí, no sé com es diu això en català, aquesta mena de portada es diu en anglès wrap over, i això vol dir que normalment una portada ocupa una pàgina, però el wrap over ocupa 2 pàgines, no? I d'alguna manera el verb wrap en anglès vol dir envoltar, no? Doncs la portada envolta d'alguna manera el diari. I aquí Nicola Sturgeon, però no sé qui. Doncs, com es pot explicar això? Ofereixo, no?, aquesta idea, no sé si és correcta, però el procés polític escocès era fonamentalment un procés polític, més que no massiu. I aquestes imatges, en la meva manera de veure les coses, reflecteixen la distància sentimental de la premsa escocesa en relació al procés català. No? Per a la premsa escocesa, el procés català és, sense cap dubte, molt interessant, però no té cap dimensió existencial. I tenia aquesta dimensió per a nosaltres, per als escocesos i també per als anglesos. Ok, els partits de català. Sí, van rebre una cobertura, de vegades molt detallada, també molt interessant. Sí, no molt extensa, però una petita sèrie d'articles en la premsa escocesa fan referència a les arrels històriques del conflicte, en el franquisme, no? Doncs intenten donar un marc històric al procés català, el conflicte entre centre i perifèria, en el franquisme, la transició, es parla bastant de la transició, i com el panorama polític català s'ha anat desenvolupant en anys recents. Doncs ofereixen mapes com aquest, no? Amb dates clau, 31, 39, la dictadura franquista, 79, 2012, i tot això s'ofereix als lectors escocesos. Sí, en aquest reportatge, The Herald va oferir informació molt detallada sobre com els catalans van votar en les eleccions d'aquell any i també sobre una llarga llista de partits indicant si són de dretes o d'esquerres i la seva posició en relació a la independència. Doncs vam veure aquest gràfic en espanyol, no en català, però és un gràfic bastant interessant, bastant il·lustratiu. Tots els partits principals, no? Doncs amb el nom en català, no? Junts pel Sí, Popular Unity Candidacy en anglès, però també CUP, no? Popular Party Ciutadans, Unió Democràtica.
I també més informació, molt detallada. Doncs Junts pel Sí, Independence, diem amb molta freqüència a Escòcia, Indy, simplement Indy. És una abreviatura de Independence. Doncs, pregunta, Independence pro, doncs a favor, no? A favor de la independència, d'esquerres o de dretes, no? I més informació sobre el ventall de partits que existeixen aquí a Catalunya. Més. What to watch, no? Doncs els punts més interessants, no? Que Junts pel Sí amb els seus aliats pro independentistes, etc. Pel que fa als polítics com a individus, només surt un grup molt petit. Tot depèn de si la premsa escocesa pot establir alguna manera de relació entre aquests polítics i Escòcia. Si la relació és principalment o exclusivament amb Anglaterra, no els interessa. Doncs, perquè surtin a la premsa, és essencial que la relació sigui amb Escòcia i no amb Anglaterra. Una altra cosa que realment em va sorprendre és que quan faig aquesta mena d'anàlisi, i en faig moltes, normalment trobo molts dibuixos, molts. Quan es va celebrar el referèndum escocès, hi havia centenars, no?, de dibuixos. En general, molt divertits. Pel que fa a la qüestió de la independència catalana, només n'he trobat un. I aquí veiem David Cameron, no?, i Rajoy. Nosaltres reconeixem tot seguit Alex Salmond, el líder del el líder del partit independentista escocès, no? I Rajoy diu que m'agradaria, no?, ajudar, però estic una mica ocupat. Sí. Doncs, a l'estat espanyol, per utilitzar la terminologia, no?, d'aquí, els individus que surten amb més freqüència són Mariano Rajoy, Artur Mas, ara Carles Puigdemont, Raül Romeva, Carme Forcadell. Pel que fa al Regne Unit, surten només Nicola Sturgeon, la líder actual del SNP, i Alex Salmond. Els altres, no. Doncs, sí, Mariano Rajoy, Artur Mas. Mas és l'únic que fins ara ha sortit en una portada de National. Més recentment, Carles Puigdemont ha aparegut en un parell d'articles en The National, concretament, així com Carme Forcadell i Raül Romeva. Doncs Mas, The Herald, no? Aquest any, Mas i Puigdemont, l'any passat. Raül Romeva, aquí a Edimburg, davant una estàtua d'Adam Smith, no?, el gran filòsof i economista escocès, li van fer una entrevista que va també sortir al diari. Albinyana, no? Doncs, sí, la cobertura per part dels periodistes escocesos és, en general, i fins i tot el National, molt tècnica i obeeix a les regles clàssiques del periodisme.
aquí. Hi ha un parell d'excepcions, però en general és així, un estil periodístic molt clàssic, equilibri, imparcialitat. No obstant, en general donen més espai a punts de vista independentistes oferts pels polítics entrevistats, que citen amb una certa regularitat. Sí, un exemple. The Herald, 14 de desembre de 2015. I cito, el secretari català d'Afers Estrangers ha demanat reformes de la UE per permetre tant a Escòcia com al seu propi país per romandre en el bloc. L'important és que parlin no només de Catalunya, sinó també simultàniament d'Escòcia. No? I si no poden establir aquesta relació, no diuen res. Escrivint en The Herald d'avui, Roger Albinyana va instar a Brussel·les a trobar un protocol per manejar processos difícils d'independència dins les fronteres d'Europa. I continuo, no ho llegiré tot. Cita Michael Keaton, un dels acadèmics més coneguts a Escòcia en aquest camp. Però, llegint l'article, no, resulta, jo diria que impossible identificar l'opinió del diari. És, molt, és un article molt neutre. Sí. Sí. Aquesta és l'excepció. Vaig trobar un article a The Scotsman, relativament llarg, no? De més de 1.000 paraules, publicat en 2014, l'any del referèndum, i oferia entrevistes amb 5 catalans, un d'ells anònim, tots totalment negatius i oposats a la independència. Això per nosaltres no és cap sorpresa, no? The Scotsman sempre ha estat en contra de la independència. Però sí, això va ser una sorpresa, però des d'un cert punt de vista una sorpresa agradable, simplement perquè hi havia una gamma de veus, no? Que per mi és una de les funcions de la premsa, que tots diguin la mateixa cosa, per mi no és una funció de la premsa. La premsa és un espai on, teòricament almenys, hauríem d'escoltar una gamma de veus, algunes positives, algunes negatives, i The Scotsman va ser l'únic diari que va realment oferir veus negatives, i per què no? No? Tots totalment oposats a la independència. I aquí un petit extracte. D'altres són més cínics. D'alguna manera hem estat infantilitzats, diu aquest català, eh? I hem tornat als debats del segle XIX, diu GC, que treballa per l'Ajuntament de Barcelona i no va donar el seu nom per por de represàlies. En realitat, els secessionistes només volen un gest, una reacció, perquè la mare a Espanya cedeixi i puguem tornar a l'estatus quo, a l'estat quo, d'abans de la recessió. Diners fàcils per als rics. Pots estar totalment oposat amb aquest punt de vista. Jo personalment sí, no estic gens d'acord amb aquest punt de vista, però crec que en una premsa que funcioni cal que sentim, no? Veus oposades al nostre punt de vista. Sí, ok, el futbol. Quan llegia tots aquests articles, va, és una cosa que ja sabia, molt bé. L'any 92-93 vaig publicar un llibre amb dos col·legues, no, amb un col·lega, on el projecte era una anàlisi de com es cobria la Copa Mundial
de 1990 en 14 països diferents. I la conclusió més evident que vam treure d'aquest projecte és que no hi ha cap frontera hermètica entre esport i política. L'esport és profundament polititzat i la política amb molta freqüència utilitza metàfores que venen del camp de l'esport. Doncs hi ha una toma i daca, no?, entre esport i futbol. I en aquest projecte també he trobat moltes coses que revelen això. Sí, esport, sobretot el futbol i nació, són un concepte molt estretament lligats, tant a Catalunya com a Escòcia, perquè Escòcia té una selecció nacional. I Catalunya voldria, o molts catalans voldrien en tenir una també. Una cerca efectuada de Dundee Courier, utilitzant com a paraula clau Catalunya, va produir aquesta llista de temes relacionats amb Catalunya. Futbol, 11. Polític, 5. Esport, 5. Futbol era molt més important des d'aquest punt de vista. I crec que quan fem aquesta mena d'anàlisi és important no descartar o minimitzar la importància de l'esport. Abans hi havia una publicitat a Gran Bretanya per una cervesa Heineken i deia, it reaches, en anglès, ho dic en anglès, it reaches the parts other beers cannot reach. No? I podríem dir la mateixa cosa de l'esport. No? It reaches the parts other fields cannot reach. Hi ha moltes coses en el camp de l'esport que no surten en el camp de la política, però són igualment interessants. Ok, era una entrevista llarguíssima, no? Un Scotsman, Xavier Solano, que havia estat cap de la delegació catalana a Londres i també havia treballat per al S&P, va dir el següent: molta gent pensa que Catalunya hauria de tenir una selecció pròpia i, de fet, Escòcia en té una. Però veiem una resistència de part de Madrid que no vol deixar-nos jugar com a selecció nacional. És un conflicte polític. Per a mi, té raó. En les seccions d'esport dels diaris escocesos, siguin tabloids o periòdics de qualitat, trobem imatges de catalans relacionades amb l'esport molt similars al que trobem en les seccions polítiques. Per exemple, i això sobre esport, no? Les banderes catalanes, banderes escoceses, no? La bandera escocesa es diu Saltire. I tenen a veure amb l'intent per part dels... Ah, no, aquesta és la imatge que vam veure. Tenia a veure amb l'intent per part de les autoritats espanyoles de prohibir que els aficionats barcelonesos portessin l'estelada durant la final de la Copa del Rei a Madrid. És molt, molt polític tot això, no? Si no hagués estat possible fer això, els aficionats barcelonesos haurien utilitzat banderes escoceses. I ja les tenien preparades. I aquí en veiem una. Amb the Saltire, no? La nostra bandera, i amb una citació una mica adaptada, no? De la pel·lícula Braveheart. No? En Braveheart, Mel Gibson diu, they can take our lives, but they cannot take our freedom. No? Doncs podran prohibir-nos portar una bandera, però no ens podran prohibir mai la llibertat. I tot això en el camp del futbol. No? Okay. Sí, molta insistència sobre l'amistat entre els seguidors del Barça i del Celtic. I fins i tot en una ocasió entre els seguidors del Rangers i d'Espanyol. Això, Daily Record
un reportatge sobre futbol, no? I veiem aquesta imatge. I també, no sé si podeu veure'l, però hi ha una bandera escocesa aquí, en aquesta multitud. Escòcia com a nació sense estat té dues banderes, no? Però, i Catalunya té més d'una també, no? Doncs tenim la solta, i un altre, el lleó rampant. Si aneu a un partit internacional a Escòcia, sempre surten les dues banderes. Més, Saltire, està là, també en la secció esport. Més, aficionats del Celtic i del Barça, You'll Never Walk Alone. No? I diu, no? El titular diu, hi ha una afinitat entre els seguidors del Celtic i del Barça. I aquí Rangers, no? amb la bandera espanyola, no? Sí, United we stand. Unionistes. Okay. Sí, i en tots aquests casos els periodistes esportius, no? Escocesos van aprofitar-se de l'esdeveniment per explicar als espectadors locals la situació política a Catalunya. Petita citació. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació Jurídica Drets i la Plataforma dels Clubs Esportius Catalans havien planejat distribuir la solta per subratllar el tractament diferent que Catalunya rep per part d'Espanya comparat amb el tractament d'Escòcia per part del Regne Unit. Tot això en la secció esports. Okay. Els toros. Només va haver-hi un article sobre els toros, molt recent, amb fotos, no? I el text que acompanya, escrit per Les Castro, crec que és escocesa, no sé. Americana. Americana. Que s'identifica com escriptora, editora i lluitadora per la independència catalana. Sosté incondicionalment la postura catalana amb respecte als toros i critica severament la posició espanyola. Doncs això també en la secció esportiva. I diu, per què és que el PP i els jutges de l'acord constitucional han anul·lat una llei aprovada per una majoria del Parlament català gràcies a un moviment ciutadà que va, va ser una pregunta que fa, no? Que va recollir més de 180.000 signatures. I tota la resta, que no llegiré. Sí, algunes paraules sobre The National. Durant la seva curta vida, The National no només ha publicat fins ara 16 articles sobre Catalunya, sinó que també hi ha dedicat 5 portades, 4 de manifestacions massives a Barcelona i una altra en la qual figuren Artur Mas i Nicola Sturgeon. Doncs aquí, també amb una entrevista, aquest article és de fa 2 setmanes i ofereix una entrevista relativament llarga amb Romeva, no? I també imatges de la manifestació, un altre, no? Catalans defy Spain with referendum date, més banderes, aquí les portades, no? Catalonia marches for independence, next week it's our turn, no? La setmana vinent ens toca a nosaltres. Més, Westminster refuses to reveal documents on INDI, no? Independence for Catalonia. Més i més, marching ever closer to INDI. Aquí una senyera gigantesca. Catalonia to Spain, we're leaving with or without approval. I aquí, Nicola Sturgeon amb Artur Mas. No? Protests as Catalanics leader faces in the vote trial. Ok.
Els articles de vegades de més de 1.000 paraules, bastant sovint, ofereixen més imatges de manifestacions d'altres figures, com ara Carles Puigdemunt o Carme Forcadell, i reportatges que analitzen en profunditat diversos elements de la història de Catalunya i de la seva relació amb l'estat espanyol. Alguns titulars molt recents, no? Oblida el Brexit, la verdadera línia de falla europea avui és Barcelona, tots d'aquest any, no? Escòcia i Catalunya intercanviaran opinions sobre els referèndums. Referèndum català sobre independència hauria de basar-se sobre el referèndum escocès. El referèndum català sobre la independència tindrà conseqüències per als escocesos i per a Europa. El mirall escocès, no sé quants anys, fa 10 anys potser, vaig trobar aquest llibre a Girona, per casualitat, per Xavier Solano, no? El mirall escocès. I es parla molt de mirall, no? Vaig trobar aquest dibuix per internet, no? El català que diu cat, són noms de dominis, no? Abreviatures de dominis a internet, i l'escocès respon escó. Doncs hi trobem moltes imatges d'aquest tipus, no? Amb la senyera i the salt tire. Sí, i amb poquíssimes excepcions. Els articles a la premsa escocesa que fan referència a Catalunya ofereixen comparacions i contrastos amb el cas escocès. El primer article que he pogut trobar sobre Catalunya, cronològicament parlant, no? Era l'entrevista amb Xavier Solano, publicada per The Scotsman en 2011, enfatitzava no només les similituds, sinó també les diferències entre els dos països. No vaig llegir tot això. Però una cobertura relativament intensa, no? I només vaig trobar un article a The Scottish Sun en tot el període, no? Que parla sobre Catalunya i es titula Sturgeon, no? Realment està parlant d'Escòcia. Sturgeon està segura que els escocesos segueixen el que passa a Catalunya amb un gran interès, no? Sturgeon continua. Però som dos països diferents, amb circumstàncies diferents, situacions diferents, experiències diferents. I qui decidirà el futur de Catalunya seran els catalans. És la posició formal sempre del govern escocès. No? El futur de Catalunya pertany als catalans. Més exemples que diuen més o menys la mateixa cosa. Sí. Ok. I per terminar, o per acabar, sí, aquest concepte de la domesticació de les notícies, i és un concepte que s'utilitza molt en aquest camp. I què vol dir aquest concepte? Vol dir molt senzillament que, per exemple, quan la premsa o els mitjans escocesos parlen de Catalunya o de qualsevol altre país, en realitat estan parlant d'Escòcia. Doncs les notícies han estat domesticades. I estic fent, en aquest moment, estic coordinant un llibre sobre el Brexit amb dos col·legues, un anglès i un espanyol, doncs som tres coordinadors. Hi ha fins ara 20 aportacions de molts països diferents i aquesta és la lliçó més evident de la recerca que han fet. Quan analitzem els mitjans francesos, sí, parlen del Brexit, del Brexit, però parlen fonamentalment de França. Els alemanys parlen fonamentalment d'Alemanya. Hi ha una contribució russa també que parla fonamentalment de Rússia. I el terme que s'utilitza per aquest fenomen és la domesticació de les notícies. I ha estat també una de les coses que... Va, ja ho sabíem, no? Però que es va confirmar
en aquest projecte. Sí. I acabat. Moltes gràcies. Doncs obrim si algú té una pregunta per professor O'Donnell. Algú vol preguntar-li alguna cosa sobre el seu estudi? Sí, endavant. No, no, no. Projecto la veu. Sí. Arribes perfectament. Jo volia preguntar si en tot l'estudi que has fet, en tota la mostra que has seleccionat, si has detectat que a partir de que s'acaba l'IndyRef, no? A partir de l'any del 14, la quantitat de notícies sobre Catalunya decreix, per la seva vinculació, perquè has dit, no? Sempre apareix vinculat al cas escocès. Sí. A partir de que el cas escocès s'acaba o té una solució, té un punt de resolució que després continua d'altra manera, creus que la mostra decreix o hi ha hagut sempre... No, jo diria que segueix creixent. Realment, els articles que he indicat, no publicats aquest any, n'hi havia, no sé, n'hi havia potser 8 o 9 o potser 10. Abans no n'hi havia tants. Doncs moltes coses conflueixen en això, no? La qüestió del Brexit, el fracàs de l'estratègia de Theresa May, ser europeu és molt important per a The National, no? I també per a Escòcia en general, no? Durant el referèndum sobre el Brexit, sobre tots els ajuntaments escocesos van votar a favor de romandre, no? Doncs tot això ha conduït a un increment de les notícies sobre Catalunya, perquè la premsa, no únicament The National, sobretot The National, però també els diaris en general poden veure semblances, punts de contacte entre el que passa a Escòcia i el que passa aquí. I segur que aquesta tendència continuarà. Sí, sí, que seguirem tenint més articles sobre Escòcia que abans. Sí, sí. Jo tinc una pregunta. Abans has dit que The National va néixer 2 mesos després del referèndum. I dius, el resultat escocès era molt millor que el que s'esperava, malgrat que tenia tots els diaris en contra. I més o menys va sortir 45% a favor de sortir, no? Sí, sí. Aleshores, la pregunta és òbvia. Per què no es va al projecte de National abans? Sí, perquè i com ningú, és que no hi ha un ningú diari... no esperava aquest resultat. Crec que en general, no, ara no estic parlant només d'Escòcia, però del Regne Unit i també d'altres països, no? Crec que s'està tornant més evident que els polítics, la distància entre els polítics i la societat també està creixent, no? Crec que el resultat del referèndum sobre el Brexit ha indicat això molt clarament, no? En anglès parlaven de the bubble, no? The Westminster bubble. Com es diu bubble en espanyol? Burbuja en espanyol. I en català, com és? Bombolla. Ah, bombolla. Doncs la idea és que els polítics viuen dins aquesta... Bombolla. Bombolla. I que no saben què passa en la resta del país, no? I això és cert, no? Fins i tot jo, que no sóc especialista de política, però simplement vivint a Escòcia, m'era molt, molt clar que David Cameron perdria el referèndum. Ho tenia molt clar. Doncs no va ser cap sorpresa. Perquè si surts del despatx, si parles amb la gent al carrer, si parles amb els amics, en realitat la seva manera d'interpretar la realitat no és sempre la manera dels periodistes. Això no és cap crítica, perquè els acadèmics també de vegades estem bastant allunyats, no?
de les realitats dels nostres països. Sí, ningú no havia previst que el vot del referèndum seria tan so close, no? Ajustat. Tan ajustat. Tots pensaven. M'acordo de abans de un any abans del referèndum parlava a dos col·legues de la meva universitat, dos anglesos. Som amics. Però parlaven sobre el referèndum i m'han dit, "Va, si Samant, que en aquell moment era el líder de l'SNP, si aconsegueix un 20% dels vots, estarà molt content." Va aconseguir 45%, no? I ningú no havia previst això. I crec que hi ha alguna mena de problema entre... És per això, i suposo que la mateixa cosa succeeix aquí a Catalunya. Sé que passa a França també, i a Itàlia, que han introduït... I també tu has parlat d'això. Han introduït el concepte d'impacte. No, que la recerca acadèmica ha de tenir algun impacte fora del món acadèmic. I molts acadèmics no estan gens contents amb això. Jo, al contrari, el trobo molt positiu. Que si utilitzem diners públics per dur a terme investigacions, no? Cal que hi hagi alguna forma d'impacte fora del món acadèmic. I potser amilloraria aquest... evitaria, potser, no sé, aquesta mena de cosa, aquesta distància enorme entre el que pensen els polítics. David Cameron no entén estrictament res sobre la societat britànica. No? És un membre d'aquest elit del sud d'Anglaterra. El que passa al nord d'Anglaterra, no estic parlant sobre Escòcia, el que passa al nord d'Anglaterra per ell és com un altre país. No entén estrictament res sobre les condicions de vida de la gent del nord d'Anglaterra, de Newcastle, de tota aquesta zona. I els habitants d'aquesta zona es van votar en contra, amb una comprensió una mica més sofisticada del seu propi país, no hauria comès aquest error. Va ser un error garrafal, no? I tots estem pagant les conseqüències. Sí, sí. Sí. Carles. Tinc una pregunta encara que no... Gràcies. Encara que l'estudi... No va d'això, però segurament deus conèixer bé la realitat i llegeixes premsa anglesa. I m'agradaria saber una mica quin és el tractament que ha fet del referèndum escocès diaris importants editats a Londres, com The Guardian o... Sí. Tots estaven en contra. Tots estaven en contra. Absolutament tots. En tot el Regne Unit, l'únic diari que estava a favor era The Sunday Herald. Tots estaven en contra, tots participaven, alguns amb més entusiasme que d'altres, en el que es deia el projecte POR, Project Fear. No? No, realment, en aquest moment, la premsa tan britànica com escocesa no reflectia el que passava al país, no? Perquè realment el vot a favor del referèndum era molt més important del que esperaven gairebé tots, i els diaris anglesos inclosos. No? Tots estaven en contra. És difícil d'entendre, no? Perquè la premsa, per mi almenys, ha de reflectir d'alguna manera el debat, no necessàriament les postures, però ha de reflectir el debat sobre una cosa tan important com la independència. Però no ho vam fer. Des d'aquí moltes vegades es posa d'exemple, no?, la premsa britànica, anglesa en general, britànica ja sé que és un tema que no us acaba d'agradar, com d'una certa neutralitat, no? En aquest conflicte, sí. Fins i tot la televisió, no?,
BBC també molt en contra del referèndum i molt obertament, no? Va provocar una crisi dins la BBC. Però sí, no era cap com es diu això? Conspiració. Ah, sí, no es tracta de cap conspiració, simplement l'equilibri de forces, no? Dins Gran Bretanya va produir inevitablement aquest resultat. Però tant per David Cameron com per Alex Salmond, no? Perquè realment dins del petit món de la premsa, de la televisió també, no entenien la realitat del seu país. Potser que la premsa anglesa, sobretot la premsa anglesa conservadora, jo crec que estava més en contra d'Alex Salmond, sí, que en contra del projecte del referèndum. Del projecte. Jo crec que és una cosa que es parla poc aquí. Recordem que el projecte d'Alex Salmond, jo em recordo les manifestacions a Escòcia, era For a Socialist Scotland. Sí. I no, és el que portava la gent, els cartells. Mm. Aleshores, emmarcadament, el que aquí seria socialdemòcrata, però que Salmond venia d'una trajectòria bastant centre-esquerra, diguem-ne, després, no? Cosa que no és aquí. Perquè m'ha fet gràcia una de les anàlisis dels diapositives que hem vist aquí definint Junts pel Sí, i parla de Convergència Democràtica de Catalunya com un partit centrista, que crec que és una mica agafat pels pèls, diria jo. Aleshores, una cosa és un moviment que es veu cap a la independència des de la socialdemocràcia, concretament la figura d'Alex Salmond, que havia molestat bastant l'establishment anglès durant molts anys, i una cosa és un moviment cap a la independència amb partits que són de centre-dretes, com tots sabem qui són. Aleshores, jo tinc la sensació de que els diaris editats a Londres, pensem, per exemple, una persona com Murdoch, tindria molt més mania contra qualsevol persona que obertament és socialdemòcrata que el seu propi projecte independentista. Donat que Murdoch és d'origen escocès, clar. Sí, sí. No, The SNP en general es perfila com un partit socialdemòcrata. No socialista, no? De cap de les maneres, però socialdemòcrata molt tradicional. Sí, sí, sí. Interessat en el benestar dels ciutadans i tot això. Sí, sí, sí. Una última? Sí, per favor. Jo volia fer una pregunta que potser seria una mica de periodisme ficció, o no sé si ja tens o teniu alguna dada. A les últimes eleccions convocades al Regne Unit, el Partit Nacionalista Escocès ha perdut gran part de la representació que tenia Westminster, no? I a l'Alex Salmond ha perdut l'escó que tenia ja. Això creus d'alguna manera que es podrà reflectir o s'està reflectint o es podrà reflectir en, diguéssim, en els continguts, per exemple, bueno, dels diaris que ens has comentat, com el The National mateix, del seguiment, diguéssim, d'aquests doncs, moviments sobiranistes com el que hi ha a Catalunya, o fins i tot la mateixa possibilitat d'un segon referèndum a Escòcia. Creus que aquest element pot tenir, aquest factor pot tenir alguna influència en els continguts dels diaris? Està, potser ja ho s'està reflectint, o no ho sé, sí, o es pot arribar a reflectir. Ja sé que és una mica jo especular, no? Però quina mesura pot influir en els continguts periodístics? Sí. Justament hem parlat d'això en el descans aquí fora. O sigui, la pèrdua dels escans no va ser un xoc, perquè tots sabien que en les eleccions anteriors, no, The SNP va guanyar 60 sobre un total de 63 escans. Això és ridícul, no? En una democràcia. Aquest resultat no reflectia de cap manera la realitat d'Escòcia. Doncs tots esperaven que, o tots daven com descomptat, no?, que The SNP perdria escans. No pensaven que perdés tants, no? Doncs hi ha ara un debat dins The National, però també en altres diaris sobre els errors comesos per The SNP.
És un debat molt interessant i hi ha molta crítica de Nicola Sturgeon, dient que la seva estratègia era incorrecta, que l'error principal era posar l'enfocament sobre la independència, que hauria estat millor parlar de l'aspecte social, no? de les conseqüències socials de tenir un altre govern de Theresa May. I l'electorat va punir la senyora Sturgeon per aquest error. Personalment, jo, tot i que sóc independentista i porto anys votant S&P, el resultat d'aquestes últimes eleccions per mi són més raonables, no? Perquè simplement no és el cas que tots els escocesos estan a favor. El referèndum ha mostrat clarament que la majoria estan en contra. Doncs va ser un error pensar que tots ho podem guanyar tot, no? I va ser un error. Sí, es nota la diferència a la premsa i sobretot dins de la premsa prou independentista. Molta crítica, moltes preguntes, molt debat sobre com van perdre tants escons. Sí, sí. Doncs si no hi ha més preguntes, ho donem per tancar la sessió del matí. Recordem que aquesta tarda, a 3:45, tenim un plat fort amb una taula redona moderada per la Mònica Terribas, on tenim la presència de tres corresponsals estrangers: Rafa Minder del New York Times, Mathieu de Taillac de Le Figaro i Ute Müller, corresponsal de The Welt. Que serà molt interessant saber la vostra opinió sobre l'estudi i sobre la trajectòria en els seus respectius premses durant aquests últims 5-6 anys. O sigui, quedeu convocats a 3:45 aquí mateix, que sí, a l'auditori. Moltes gràcies.